Backstage Político, un podcast de La Base. Buenos días, buenas tardes o buenas noches, depende de cuándo estés escuchando o viendo ese podcast. Una nueva edición de Backstage Político, la última edición, el último episodio de esta temporada. Volveremos luego del verano, no os preocupéis, y más de cara al apasionante año electoral que nos espera en mayo de 2027. Y hoy la verdad que vamos a hablar de un tema que a mí me apasiona, me encanta. Como buen forofo del fútbol que soy, como evidentemente buen friki de la política y la comunicación política, hoy vamos a hablar de fútbol y de política, una mezcla que para muchas personas dicen, ¿no?, que no hay que mezclar política y fútbol, cosa que me parece que es una utopía, además una utopía innecesaria, porque al final todo es política. Y hoy tenemos un invitado muy especial. Tenemos a Vicent Chilet. Vicent, benvingut. Hola, Alex. Moltes gràcies. I Vicent és periodista esportiu, porta més de 25 anys cobrint l'actualitat esportiva, especialment la del València Club de Futbol. També una afició que ens uneix, a part del nostre poble, al Val. Exacte. Va ser un any director de Superdeporte, una de l'edició esportiva, no?, de capçalera de la Comunitat Valenciana. Ara t'has passat al lado oscuro de la comunicació, no? Sí, però bueno, venint del periodisme esportiu tampoc és que hi haguera massa claror. Va. I, bueno, Vicent ha escrit, ha col·laborat en moltes revistes, no?, publicacions esportives. Pues, destaca principalment Revista Panenka, que també és una debilitat per a mi, i és l'autor de dos llibres, Slow West i Maradona en Humahuaca. Sí. Que és un llibre que es recomana sempre, que està molt bé i que crec que és una lectura obligatòria per a totes les persones, no?, que vulguin aprendre, no?, sobre la cultura futbolística, que és una cosa que també parlarem, perquè al final crec que a dia d'avui, si vols, comencem per ahir, Sí. el futbol, o l'esport en general, però anem a parlar principalment de futbol, moltes vegades el gran públic pensa, no?, que el futbol és simplement el que passa, no?, en els 90 minuts de xoc d'un partit, però la cultura futbolística va molt més enllà del propi partit de futbol. Sí, si reduirem únicament l'esport i el futbol a lo que passa i acaba dins dels 90 minuts, possiblement el futbol ja s'hauria extingit, perquè com a esport parlem d'un joc que és vell, que és lent, que atenta inclús contra els ritmes del consum de l'oci actual. Per això estan posant-li cada vegada més pauses, perquè els temps pues, van apremiant una miqueta, i si continua sobrevivint, i no sols això, sinó a banda exercint una hegemonia esportiva, cultural, que abarca a tot el món. No se'n vaig escoltar que la FIFA tenia més països que la pròpia ONU, pues és per tot el que ens al·ludís com a representació, tota la manera que té de ser un sentiment de pertinença, i això té moltíssimes connexions culturals, socials, econòmiques, polítiques, de tot tipus, i per això pues, el futbol continua sent tan popular i tan influent. Jo crec que hi ha poques coses més polítiques, no?, més relacionades que la política, que l'esport, o en aquest cas en el futbol, perquè al final són dos moviments, per així dir-ho, socials, que fonamentalment es vertebren sobre algo tan humà com el sentiment, no? Sí, el sentiment de pertinença, i això acompanya el futbol com a artefacte polític des dels seus propis orígens. Els primers partits pues, eren d'exalumnes de les escoles elitistes de Londres contra els empleats de les fàbriques, i ahir pues, ja s'estava dividint, ja s'estava dibuixant
un mapa d'una pertinença que no era sols esportiva, sinó també social, econòmica i política. I això va anar pues, extenent-se als barris, a les ciutats, i encara perdura avui, pues, tot i que vivim en una societat molt més globalitzada, molt més pues, ja molt líquida, on ja tot es difumina, però encara continuem anant als estadis pues, en les nostres samarretes, en les cares pintades, en les bufandes, i crec que al final el futbol també és un dels rites tribals més antics que ha sobreviscut a la modernitat. Totalment, i jo crec que també és important que dins d'aquest món líquid, no? D'aquest món etèric en el que vivim, on pareix que cada vegada hi ha menys sentiment identitari en alguns aspectes. En el futbol també passa, per desgràcia. Veiem com pues, ciutats com València o Màlaga o Sevilla o ciutats que sempre han tingut un sentiment, o sobretot les noves generacions han tingut un sentiment molt propi, no? Molt fort cap als equips de futbol de la ciutat. Veiem com és més freqüent veure xiquets i xiquetes en camisetes ja no vaig a dir del Madrid i del Barça, sinó del Paris Saint-Germain o del Bayern de Múnich De l'Inter de Miami. o de l'Inter de Miami, Sí. que dels equips locals, com així pot ser el València o el Llevant. Sí, i jo crec que també és una tendència que els clubs van agafant i que beneficia els propis clubs, que quan més aficionats tenen que són clients i no militants, pues, també se van formant grades que són molt més acrítiques i que estan contentes pues, en assistir a un espectacle de 90 minuts on pots consumir, on no t'afecta més enllà de lo que passa en els 90 minuts, perquè després pots anar a qualsevol altre estadi, i se van formant cada vegada grades pues, menys implicades, i que això va un poquet també en benefici del negoci, i és molt més rentable per als clubs pues, vendre entrades soltes. Clar. I això ho fem tots nosaltres, perquè jo ho puc criticar de Mestalla, pues, que el tercer anell pràcticament l'anomenem la grada guiri, i n'hi ha molts vídeos pues, de tota la fascinació que senten els estrangers que venen a Mestalla, però també ens agrada sentir-nos aficionats anant a l'estadi del Nàpols o qualsevol de la Premier. També participem d'aquesta deriva, entre cometes. Sí, ha vist un poc, no? Aquesta dualitat moral que moltes vegades en molts aspectes de la vida tenim. Turista o viatger. Exacte. Sí. Sí, és de veure, no? Que al final pues, és que són del València, que després podem parlar, no? Que també hi ha tela per a tallar en el tema del València. Mai ens agrada quan anem a Mestalla a veure el València, especialment quan juga contra el Madrid, contra el Barça, que si ens marquen algun gol, hi ha molta gent que no és abonada del València o no és aficionada del València i voten a celebrar un gol del Barça, i és algo que passa a tot arreu del món i, per desgràcia, o per sort, segons el prisma en el que es mire, passa cada vegada més sovint. Sí, i jo crec que ahir la resistència que tenen moltes aficions és a que estiguen més o menys depenent de les expectatives. El València és un club també de naixement tardà, de 1919 ja s'assoma al futbol perquè ja s'ha mig professionalitzat, ja n'hi ha expectatives, ja n'hi ha un sentiment més lúdic que envolta el joc, i bé, això fa pues, que moltes vegades els picos socials que puga tindre d'adhesió el València depenen dels resultats. N'hi ha altres societats o clubs pues, que en independència dels resultats pues, l'assistència a un estadi pues, forma part més d'una rutina, d'una religió que va molt més enllà del resultat, dels títols, de les ratxes o de les bones èpoques. I en el cas del València, l'assistència sempre és
molt alta, però la força social de l'adhesió pues, depèn molt també del nivell esportiu, de la musculatura esportiva de cada època. Jo te puc dir pues, que en bones èpoques el València guanyava partits, arribava a finals, guanyava títols, i si marcava el Madrid o el Barça, s'alçaven pues, 2 o 3 persones. Totalment. Sí. I també depèn de les ideologies? És una pregunta que tinc, perquè sempre hi ha, sobretot en els últims anys, ara que el Llevant pues, està com més assentat, no? en primera divisió o inclús en segona divisió, i crec que ha fet un bon treball en quant a eixamplar la seva massa social. També crec que el treball que estan fent a nivell de marca, de construcció de marca, és interessant perquè crec que pues, estan sabent forjar-se una identitat cultural, no? O inclús política recent, per així anar a dir-ho. I sembla, no?, que així a la ciutat de València com que la gent de dretes és del València i la gent d'esquerres és del Llevant. Fins a quin punt de realitat hi ha en això? Jo crec que, bueno, este és un debat, una discussió que he tingut de forma molt recurrent els meus amics granotes José Luis García Neves i Felip Bens, i crec que és una qüestió per a mi superada. Crec que el Llevant sí que ha fet molt bé les coses, ha aprofitat pues, el període de bonança d'estar 10-15 anys en l'elit per primera vegada en algun descens, però quasi de forma ininterrompuda. I de negror del València. Sí, clar, és que han coincidit pues, la màxima depressió històrica del València en la màxima emergència esportiva del Llevant. I més enllà de quedar-se en primera o no, el Llevant va tindre la intel·ligència tàctica a llarg termini de fer-lo del club de los niños, d'anar conreant pues, una afició i una militància que han anat assolint-se i que ha arribat pues, a pal·liar inclús els efectes del no ascens del penalti de via libre, que això en altres èpoques pues, haguera fet buidar a la meitat o més de la meitat l'estadi del Llevant. I com hi havia ja una massa sòlida que anava una miqueta més enllà dels resultats, varen poder mantindre aquesta força tot i la decepció i recuperar-se. I respecte pues, a la divisió social o ideològica de la ciutat, queda molt bé des del punt de vista literari, però crec que no respon a la realitat. El València és un club que des de la seva mateixa fundació va ser transversal. Tenia 7 fundadors, entre 16 i 26 anys, molt joves, però que n'hi havia entre ells militars, professors, republicans esquerrans. Era una directiva que els primers anys inclús feia un setmanari esportiu bolxevic, era la novena beneïcina, l'Estaca, i jo crec que al final és representatiu de lo que és tot el territori. Té una implantació territorial bestial en totes les comarques. El 60% dels aficionats que van a Mestalla són de comarques, enfront del 40% que és la ciutat. I per a definir un poc el tarannà social del València, jo faig sempre la comparació amb les bandes de música. I dius, les bandes de música són de dretes, són d'esquerres? No, són representatives del poble, no? Del poble. I després, pues, com a tot fenomen hegemònic, pues, el València ha anat adaptant-se a la realitat social de cada època. Va ser molt republicà en la República, no va parar la seva activitat durant la Guerra Civil. Després, en la dictadura, pues, va anar adaptant-se també pues, als desitjos i als anhels de les elits de cada època, i quan va arribar el desenvolupisme de les grans exportacions taronxeres i de les fires que li varen permetre anar a la Copa de Fires, a sumar-se a Europa. Guanyarà 2 vegades. Sí, va ser perquè com a tot club
hegemònic pues, anava convocant pues, als qui governen i són poderosos influents en cada època. A voltes inclús sempre soner d'això, no? Perquè quan va arribar l'any 2004 i guanyes el doblet i estàs en el màxim punt d'èxit de tota la teua història, pues, en una operació també política va entrar pues, tot el grup de constructors de Juan Soler, Vicente Soriano, varen canviar el rumb històric que portava un club que estava assentat, que tenia un projecte exitós, el de Jaume Ortí i el de la directiva que tenia, per embarcar-lo pues, en aventures immobiliàries, de constructores, el nou estadi, que són les que han dut el club a la decadència actual. I al final és una frase que tenia Arturo Tuzón: el València va ser el que els valencians vulguen, però sobretot el que les elits dirigents de cada època decidisquen. Perquè al final jo crec I ara que no tenim elits. ara no tenim res. Clar. No, i jo crec que així el problema, no?, que també hi ha en l'actualitat en el València és la falta d'identificació que per una banda té la pròpia afició amb el club, i crec que això a nivell polític també és un problema, perquè la realitat és que hem vist molts casos, ja no només així en el cas del València, de com les èlits polítiques s'han aprofitat dels èxits esportius del club de futbol hegemònic en la comunitat valenciana com és el València, sinó casos com també hem vist recentment com grans mandataris polítics s'han aprofitat de clubs de futbol, com el cas de Berlusconi, no?, o com el cas d'Erdogan recentment en el Başakşehir de Turquia, o el cas pues, així, més emblemàtic en Espanya com el cas de Jesús Gil, com s'han aprofitat, no?, amb aquesta relació o aquest trasbàs d'emocions entre la política i el futbol per a poder beneficiar-se, no?, d'un èxit col·lectiu per a una trajectòria política. I així en la comunitat valenciana ho hem vist, no?, com sempre que el València li anava bé, no?, guanyava títols, aplegava finals, com comentaves, els nostres líders polítics s'han apropat molt més que ara, que apropar-se al València és, com a mínim, Inflamable. una activitat d'alt risc. Sí, sí, són qüestions pues, que han passat sempre, sobretot quan al València li han anat bé les coses i sobretot quan després de la conversió dels clubs en societats anònimes, això ha fet pues, que en Espanya, en València i en Europa, sobretot també en Itàlia i en Espanya, perquè altres campionats han sabut ser més conservadors davant del curtplacisme, no?, de les tentacions de projectes guanyadors, de molta inversió, de tirar per la travessa curta. I en el cas del València, n'hi ha que dir-ho clar, de les dues grans crisis històriques que ha tingut venen motivades per la mala digestió d'èpoques triomfals, però per ser intervingut el club en major o menor mesura pels polítics i pels polítics de dretes. Va passar després de la Copa, Recopa i Supercopa de Mario Kempes i que va acabar això en el descens del València en el 86, i ara diguem que després del doble del 2004 el bac no ha sigut tan fort, no hi ha hagut un descens, però sí que s'ha anat ingerint un verí més lent, més progressiu, que t'ha anat debilitant molt més, perquè quan el València va baixar a segona en el 86 el club encara era teu, posseies també tots els ressorts per a fer renaixer al club, i ara en canvi després del 2004, després d'embarcar-te pues, en aventures molt arriscades com el nou estadi, tot això pues, anar primer debilitant al club, obligant-lo a una venda, i després pues, ja exposat pues, a les tentacions d'un prestamista singaporès que ha fet del club el que
ha volgut sense cap tipus de resistència local. I no parlé ja tant política, sinó també de la pròpia grada de Mestalla, que ha protestat de totes les maneres possibles, però ara, a diferència d'altres èpoques, inclús en Poc Roig o Llorente, que veies com se girava la tribuna cap a la llotja i veies, pues, no sé, els empresaris o a la gent potent de la societat decidint un poc qui era i qui hi ha el president. Ara veus la part de tribuna de Mestalla i està, pues, absolutament buida o plena de turistes i sense aquesta força d'aquestes èpoques. Ese moviment amnèsic, no? Que ha patit el València també és algo que moltes vegades viuen els països on governen les dictadures, no? O persones autoritàries, perquè al final el que els interessa és, en primer lloc, que la societat, no? La ciutadania perga aquest espíritu crítico que moltes vegades parlem per a poder fer o sentir-se més lliures per a fer el que els vinga en gana i saber que ja no només que la gent no es va queixar i que sinó que la gent que es pugui queixar, la resta, no? Van a jutjar-los, no? Van a castigar a la gent que alça la veu front a estos, pues no sé com denominar-los. Sí, sobretot ara el que ha passat en Mestallà ha sigut un procés d'esgotament, perquè s'ha protestat i s'ha protestat de maneres molt fortes, molt vehements, molt imaginatives. S'ha buidat l'estadi dos voltes, n'hi ha moviments inclús com el de It Must Be Love que fa espectacular protesta en art i en grafitis i tot això abans pues, anava contra dirigents que eren locals que sentien el dolor com seu i ara és com si protestares contra la IA. Sí, contra una pantalla on tot rebota. Parles de Meriton i Meriton pues, al final va ser una societat creada ad hoc per a comprar el club i en dirigents pues, que no xafen la ciutat i que tenen el València com una inversió més pues, en la seva galàxia pues, gravitant com una cosa més però sense cap tipus de pertinència. I ara a poc, si és de veres pues, que per esgotament la gent ha anat una miqueta perdent ese punt, però és que parlem de 11-12 anys ja que porta Peter Lim en València, dels quals des de 2019, que ja va ser quan es va dinamitar el projecte per complet, després de guanyar la Copa, pues, han sigut anys d'una desconnexió brutal. I jo moltes vegades dic que sols queda al final Mestalla com a únic cordó umbilical del vell antic València de sempre. Quan se n'anem al nou Mestalla, que és un procés pues, que ja està en la seva recta final, crec que ja se n'adonarem pues, que el vell costum d'anar a veure el València ja ha canviat de forma definitiva. Serà una altra història. Molt respectable per a qui vaig. No estic tampoc jutjant que els antics aficionats tenim una altura moral superior a la resta, però serà una història distinta. I tornant, no, que sabem parlar, no, de la importància del sentiment de pertanyència, dels arrels, del caràcter propi dels equips de futbol, tenim referents a nivell internacional, com el Palestino, que ens ha dut així la camiseta. Crec que el gran partit, no, o el gran derbi que enfronta dos models dos cultures de club, no, dos models de club que tenen probablement la vessant política més gran és l'Old Firm, no? El partit entre el Celtic i els Rangers, que al final, més que enfrontar a dos equips, enfronta
dos religions que han sigut enemigues dins dels, tant en Regne Unit i en Irlanda, dos maneres d'entendre la monarquia britànica, no? Per dir-ho de manera suau, dos vessants ideològiques prou diferents. Crec que si seguirem parlant d'un equip, no? En este arrelament tan gran a nivell identitari, a nivell cultural, haguera sigut més difícil que la situació, no? De la València fora l'actual. Sí, jo moltes vegades pense, però ja no cal anar-se'n a exemples tan extrems com el derbi de Glasgow, sinó qualsevol equip anglès, el propietari que va allí ja sap que no podrà fer i desfer al seu antojo perquè n'hi ha un cordó sanitari fort. Clar. I inclús també part de la clau de per què no ve ara tampoc un inversor al València és perquè, a diferència de 2013-2014, quan va vindre Peter Lim i va veure pues, que tenia aquella catifa roja o taronja i la gent pues, exaltada i ell aplaudint-lo i rebent-lo com un manà, quan un inversor ve i veu això, sap que té, no sé, pràcticament pues, un xec en blanc a nivell social Claro. per a poder fer lo que vulga. En clubs i sobretot en societats pues, que tenen un sentiment de pertinença més fort, i això ho diria també al pla de la Superliga, hem de veure en quins campionats, en quins clubs va quedar la idea i en quins Claro. no. Va quedar la idea en la Lliga Espanyola, en la Lliga Italiana, pues, societats més mediterrànies, més obertes a les expectatives, com deia abans. Va haver divisió d'opinions entre els propietaris dels clubs anglesos front a les seues, front a la base social dels clubs contra els aficionats, que són els que varen arribar a tombar-la la idea, i després te'n vas a la Bundesliga on no va haver ni debat. Clar. Varen dir no, o sea, això no va passar. I ho tenien clar els clubs, el tenien clar els dirigents i sobretot perquè tampoc els fa falta, perquè tot el teixit industrial que envolta els clubs i del que se subministren els clubs alemans no van a competir per la venda de samarretes en el sud-est asiàtic. Ja tenen com tota la seva comunitat social, esportiva i econòmica i financera en el seu propi país. Pues jo crec que al final tot el que estàs comentant, no? Té també molt de polític, no? Pues, al final, la decisió de prioritzar a la seva comunitat, al teu poble, als teus, no? Front a la suposada inversió estrangera o el suposat impacte econòmic estranger que pot vindre del sud-est asiàtic o dels Estats Units, té també molt de polític, no? Sí. I jo crec que moltes voltes la pregunta que em faig és ara què passaria que després de tot el que hem patit en el València, si se tornara a plantejar aquesta situació. Quiero una pregunta, anar per ahí, però Sí. més a nivell general. Tu creus que al final, diga, el futur dels clubs de futbol en Espanya principalment passa per recuperar esa essència, i sentiment identitari, i esa cultura de club que s'ha anat diluint els últims anys per culpa de, pues, principalment, ja no només ingressos estrangers que tenim l'exemple de Pitacín, però bueno, podem anar al Màlaga, no? És com l'altre cas més significatiu, sinó també d'inversors nacionals o de presidents nacionals o locals que també, com en el cas del Sevilla, que realment el que han prioritzat és els seus interessos econòmics sobre esa salvaguardar, no? Esa identitat
de club i cultural que sempre han tingut. Sí, i jo crec que beneficiaria els clubs respectar i ser teixit social de la seva massa social, però no crec que sempre vaig en els interessos que vulguin. Com te deia abans, pues una grada molt militant, d'aficionats de tota la vida que saben de la història, de la idiosincràsia i dels valors del seu club, són aficionats també més difícils de governar. Són aficionats pues, que van configurant grades crítiques que no es conformen únicament pues, en bons resultats, que volen que els seus clubs siguin rigorosos i front a això els clubs econòmicament ens va també molt bé en grades cada vegada més desigualades, amb més entrades soltes per a vendre, més ticketing, que és més rentable que un abonament de temporada per als clubs i sobretot que quan venen mal donades pues, la gestió social de cada crisi és més senzilla que no si tens pues, una grada molt encabronada. I això ha anat passant i crec que estem en aquest procés i que ja se veuen els resultats. Les crisis que tenia el club que m'hi ordenec, el València, els anys 90 o principis dels 2000, pues no té res a veure amb la reacció que pugui tindre la grada ara. O sigui, hem vist on està ja a protestar i traure mocadors pues, estan el València en Europa perquè s'exigia més, perquè la història te deia que havies d'anar a més i ara pues, per portar-lo a l'extrem més radical hi ha hagut ocasions pues, que hem vist la ola mexicana pues, en este València que porta 7 anys fora d'Europa. I jo crec que és inevitable parlar del Mundial, Sí, va. que acaba de ser de que Espanya siga per segona vegada campiona del món i per a alguns analistes, ja no és analistes esportius, sinó analistes polítics, el consideren com un dels mundials més polítics de la història. Des del teu punt de vista, creus que aquesta afirmació és certa o que realment al final sempre hi ha hagut una vinculació política en tots els mundials? Sempre l'hi ha hagut perquè els primers mundials pues, li varen vindre molt bé, per exemple, a Mussolini, no? Per a donar una imatge forta del seu règim, però és quasi inevitable que cada vegada anant a més seleccions, veiem passar de 32 a 48 i se vol anar a 64, quan més obris el ventall, més possibilitats hi ha pues, que m'acaben entrant més països, més seleccions, més nacions on cadascuna pues, porta el pes de la seva història, de les seues tensions socials, de les seues relacions amb altres països i això també multiplica les possibilitats de que cada vegada hi hagi més partits d'antigues nacions colonitzades contra els seus colonitzadors. Com el cas de Curaçao contra Holanda, no? I Holanda, que són realment el mateix país, no? O el mateix... Sí, els reis Tenen el corona. Vas fer una conya en Twitter d'estes quasi ocioses perquè vas veure els reis d'Holanda que van anar en la samarreta del Curaçao a veure el partit de Curaçao i el mateix dia per la nit en la samarreta d'Holanda per a veure a Holanda. I vas dir que la multipropietat havia arribat també a les seleccions, no sols als clubs, i bueno, crec que és el tuit que més se m'ha desbaratat 2 milions i tipus de visualitzacions, però que te diu un poc també pues, l'escenari, no? En el que entra el futbol
de seleccions en un format de Copa del Món tan aperturista i, vamos, aquí les combinacions te pot passar, no ha sigut el cas d'este Mundial, però un Sèrbia-Suïssa, que crec que s'ha convertit per els descendents suïssos, o sigui, de balcànics que estan en la selecció suïssa en un partit de moltíssima rivalitat. Ho hem vist també en l'Anglaterra-Argentina, pues que crec que no n'hi ha cap altre lloc en la societat argentina on se reivindique tant la voluntat de tornar a annexionar-se les Malvines que no sigui un partit de futbol. No passa en el Parlament argentí. El focus i el punt d'inflamació patriòtic respecte a aquest tema a plegar pues, en els mundials. Passar la guerra durant el Mundial del 82, en el Mundial del 86, pues, la victòria d'Argentina va tindre aquest efecte de revenja metafòrica i han passat 40 anys pues, que cada càntic d'Argentina quan va al Mundial és les Malvines com és Maradona. I algo significatiu que ha llegit fa poc en Twitter, en internet, que per lo vist el govern britànic que està plantejant-se denegar la visa laboral als futbolistes argentins que juguen a la Premier. Però evidentment l'impacte, no? Ja no només mediàtic, sinó en tots els aspectes que té el futbol, no? En la vida en general. Sí, se diu moltes vegades, hi ha una frase con Oxford que deia que el futbol era l'invent mitjançant del qual els europeus podien odiar-se sense la necessitat de matar-se, no? I sí que és de veres que són batalles molt simbòliques, molt metafòriques, que no traspassen quasi mai, que no tenen un efecte pràctic a nivell polític. Hem vist ara pues, que Trump va haver d'apartar-se de la foto del seu Mundial i contra la nació contra la que tanta ha criticat, però sí que és de veres que a voltes els efectes sobre l'autoestima d'una nació poden arribar pues, a plantejar exemples com el que deies. No sé fins a quin punt pues, d'haver passat un Iran-Estats Units, que és el que haguera passat si els dos equips hagueren quedat, crec, en la segona posició o Iran segon i Estats Units primer, haguérem assistit a una batalla futbolística d'igual haguera tingut conseqüències diplomàtiques. Crec que realment, saps, lo curiós de tot això és que, per exemple, en el sorteig previ, no? No sé si la FIFA ho fa, però per exemple la UEFA sí que limita que en les fases classificatòries tant a l'Eurocopa com al Mundial seleccions o que estan en conflicte o que tradicionalment hi ha hagut conflictes polítics puguen enfrontar-se entre si. Sí, perquè ahí estan parlant ja també de problemes de seguretat d'ordre major, perquè solen ser també conflictes que estan presents, que no sols ja a nivell històric. Encara n'hi ha, per exemple, cada vegada que s'enfronta Anglaterra en Alemanya, càntics referents als bombardejos alemanys sobre Londres, però això ja forma un poc part de l'arqueologia museística dels càntics, però en canvi hi ha altres rivalitats que parlen de conflictes que la ferida encara no està tancat o que són directament conflictes bèl·lics presents i que si han de coincidir en algun campionat de clubs o de seleccions, pues ja ha de ser en eliminatòries finals. I també per a tenir en compte que Rússia no ha participat en el Mundial perquè està, no sé si la paraula és vetada o no sé, o no inscrita actualment ni a la UEFA ni a la FIFA i com a selecció
no pot participar en cap competició oficial de futbol. Sí, igual que altres esports. I és un cas insòlit. Crec que mai havia passat. Sí que havia passat és que hi ha seleccions que han protestat o han arribat a boicotejar la seva participació en alguns mundials. Es va parlar de Noruega, que no van anar a Qatar perquè no s'han classificat, però en el cas d'haver-se classificat es va arribar a plantejar la necessitat de no anar, perquè va ser el primer país que la primera selecció que va lluir samarretes en contra de les morts de tots els obrers, crec que més de 5.000 que havien mort per les condicions laborals en la construcció dels estadis de Mundial. I si tingueres que, tornant un poc a, diguem, el Mundial de banda, encara que vull fer al final una pregunta per a rematar tot este tema. Si tinguérem que, pues, per exemple, explicar a una persona que no li agrada no té el futbol, eh, quin, quin equip de futbol és el que millor representa aquesta identitat pròpia, d'aquest arrelament, d'aquesta cultura de futbol, quins destacaries? Jo destacaria sobretot l'Athletic Club, perquè sobretot ha sigut molt fidel a una filosofia de vida que l'acompanya i que no és la causa de la seva de cap feblesa, sinó el secret de la seva fortalesa i el fa ser competitiu sempre i de vegades dius això és exportable a altres ciutats però no, o altres clubs, però no, per a mi és impossible perquè directament estem parlant de ciutats i de realitats també socials distintes. I l'Atlètic per ahir crec que marca una distància sideral sobre els clubs. I a nivell internacional? A nivell internacional, podríem parlar de casos com els del Celtic i el Rangers, que tenen una filosofia molt marcada, però perquè també defen i se retroalimenta de l'odi, no? Que senten també cap al rival. O sigui, la teua pròpia manera de ser partís també pues, de la fricció en el de rival. La pitjor ratxa de resultats del Celtic va arribar també quan el Rangers el van descendir a quarta divisió per impagaments i aleshores és com que al Celtic li faltava un poc com la seva manera. La seva motivació. Sí. O sigui, la seva anèmesi i ahir va perdre pues, aquest puntet de tensió competitiva que té pues, tindre també un veí que marca estos dies, que marca la teva vida. I a nivell internacional ja té un club que ja no sé, tu saps molt més d'aquest tema que jo, ja no sé si és més una icona pop o és realitat, que és el Sant Pauli, no? Que veus a molta gent que no té relació o que no té un sentiment ni molt menys de forofisme per el club del Sant Pauli, però s'ha convertit en una icona pop dins el món de l'esquerra a nivell internacional i és gent que porta, no, la famosa camiseta en la calavera del Sant Pauli com un emblema, no? Com un escut de ser una persona pues, Sí, amplament expertes. sí, han tingut pues, les seues contradiccions amb el genocidi de Gaza, perquè van criticar, per exemple, l'afició del Celtic de Glasgow. L'afició del Celtic de Glasgow els va contestar que alliberem Sant Pauli de hipsters. Però sí que partís de la base d'un club de barri, que això sempre fa que te pugues arreglar millor. És el cas també del Rayo Vallecano o del Kibo Verona, per exemple, que estan molt radicats en una realitat territorial molt concreta
però després ha sabut també llegir bé les claus de la societat actual, pues, que te pots intercomunicar en qualsevol, que la teua idea de club la pots exportar i gent pues, que possiblement mai vaig a l'estadi del Sant Pauli es puga treure l'abonament pels valors que representa el club. Passa això també un poc també amb els clubs de l'accionariat popular, que són molt, molt nombrosos sobretot en el Regne Unit, i que naixen com a resposta al desencís contra la mercantilització dels clubs hegemònics de sempre. El cas més poderós és el del United of Manchester, que naix en contra de la compra del club del Manchester United per part de la família Glazer i que ha pogut consolidar-se inclús com un club a nivell competitiu fort. Hi ha algunes realitats així, com la del ultramesteristes, però la manera de poder assolir aquesta classe de projectes en societats com la britànica o com l'alemana, que també està el Falke d'Hamburg, pues, és molt més fàcil que puga prosperar en estos països que no en Espanya, perquè la cultura de club és distinta i està molt més exposada, com te deia abans, als resultats i no tant pues, a que se respecte. I bueno, també ajuda molt pues, els clubs són societats anònimes i no clubs, i el control també sobre la gestió dels clubs pues, és molt més difícil. ¿Creus que en España falta cultura de fútbol? Ja no només per part dels seguidors de futbol, sinó a nivell general, a nivell societats. Creus que hi ha cert superiorisme moral per part de determinats sectors de la població sobre el que ens agrada el futbol? Sí, i això és també un debat que crec que se va superant a poc, no? Sobre si t'agrada el futbol, pues, Si tens un nivell intel·lectual menor o tens sí. menos interés per la cultura en general, al final és un estereotip que A partir sí, és un materialitza. estereotip, però no sé, a partir del futbol s'han produït grans pel·lícules, documentals, llibres, música, no sé, per a parlar de futbol, qui parla de futbol i porta també pues, al periodisme esportiu, no? que també ha sigut un gènere moltes vegades infravalorat, pues, saps parlar de plans generals d'ordenació urbana, del Codi Penal, els voltants i l'onada expansiva del futbol també com a cultura popular són enormes. Tenim també exemples com la revista Panenka, pues, absolutament assentada i que sap com descriure pues, tota aquesta onada expansiva cultural, política, social i econòmica que té el futbol. I si sols detinguérem si el futbol sol és molt important per lo que passa en els 90 minuts o per el xoc en si, jo crec que s'haguera ja extingit tota la repercussió que té en molts altres ordres. Simplement ara parlem del Mundial, tot el que ha generat també a nivell polític, pues te diu que va molt més enllà de lo que és un Barque. Creus que a Pedro Sánchez li pot beneficiar electoralment que Espanya hagi guanyat el Mundial? El ben cert és que els títols de la selecció sempre els quatre, les dos Eurocopes Sí. o una de les dos Eurocopes. No, les dos Eurocopes i dos Mundials t'ha sabut. Espanya les ha guanyat quan governava el Partit Socialista. Sí, bueno, això també depèn de la manera en la que els polítics vulguin instrumentalitzar
també els èxits, que això moltes vegades és contraproduent quan pues, un polític pues, vol posar davant de la copa, com va voler fer Trump, pues, acaba sent contraproduent o la gent se pot rebotar. Crec que si al final el resultat d'un mundial decidirà els governs d'un país, per molt que ens agradi el futbol, per a mi seria una mala notícia. Jo recordo una entrevista que jo vaig a Pablo Aimar en l'any 2002, ha passat el temps, en la que va ser just després de l'eliminació de 2003, i era just després de l'eliminació d'Argentina en el Mundial del 2002. De Chapo i Corea. De Chapo i Corea, que van caure en la primera fase. I venien també pues, d'una crisi econòmica bestial amb el Corralito. I aquesta selecció va anar a aquest Mundial pues, en proclames patriòtiques de que el pueblo lo ha pasado muy mal, hay una crisis tremenda, y como en la obligación no solo es esportiva, sinó quasi espiritual, de que havien de guanyar aquest mundial. Estem parlant de la selecció de Pablo Aimar, de la última bona selecció de generació que venia als anys 90, ja la selecció potent que aguantaria tots els anys 2000. Era una barreja per haver sigut una selecció que xafara una final, que encara estava en Batistuta, Simeone, Redondo, començava Ayala, era una selecció super forta, Riquelme, i en canvi varen caure, i molta part d'aquest fracàs comentaven que venia també un poc del bloqueig d'unes expectatives que eren malaltisses i que anaven molt més enllà del tema esportiu. La frase que em deixava Aimar era que Argentina pronto o tarde saldrá de la crisis, pero no será ganando 5 mundiales seguidos. I en tot això que hem parlat, què li diries a una persona que diu que no hi ha que mesclar el futbol en la política? Pues no sé, sería con que no haya que barrejar, pues caminar el carrer i que te pegue l'aire. Gastant una frase també de l'escriptor Ferran Torrent, ja que no hi ha activitat menys esportiva que el futbol, i és també pues, per la càrrega política que té, i el futbol naix de la seva primera partícula és política en el moment en què pues, els alumnes de col·legis elitistes de Londres van enfrontant-se contra els equips formats en les fàbriques i en els altres col·legis religiosos. Allí, pues, en la victòria o derrota d'aquests partits anava una victòria que era molt més metafòrica, que no estaves guanyant un simple partit, sinó que hi havia molt més en joc. N'hi ha una sèrie en Netflix que parla d'això, que el Mari posa el nom. Sí, l'English Game o... que és molt interessant. Pues aprofitant ja, a fer ja les últimes preguntes, no t'anem a robar més temps. Són preguntes que preparem fent les mateixes per a tots els invitats i convidades que passen per ací. El primer és, quin llibre ens recomanaries? Hi ha un llibre que sempre m'ha marcat molt, ja el vaig llegir fa uns anys, però que possiblement sigui el llibre que més haig recomanat i el que més diners m'haig gastat regalant-lo, que és Cualquier otro día, de Denis Lehane, que se'n va al Boston dels anys 18, després d'acabar la Primera Guerra Mundial, i tot el dibuix, tota la cartografia que fa d'aquella època de postguerra és bestial. Una pel·lícula o una sèrie? Una sèrie, El Soprano. Crec que poden passar els anys i després de cada revisió pues, notes encara més matisos.
un polític o una figura pública que hagi, diguem, vos, que hagis tingut un poc de referència o hagi influït en la teva trajectòria professional o vital? En la meva trajectòria professional no tant, perquè igual te podia parlar que és influït però negativament. Però a nivell de referència que hagi tingut una miqueta de xupetet era l'Erno. A nivell, un polític que de normal diguem que tenia fet unes birres, que t'aniries a veure un partit de futbol amb ell o amb elles. Igual ara diria, igual és una referència molt manida, però Mandani, pues, el que ha aprofitat Un també. fan de l'Arsenal, no? Sí, fan de l'Arsenal i que ha aprofitat també per a obrir socialment el futbol. Ara que veiem a Borja Iglesias criticar el mateix dia de la final aquestes entrades a $25.000, $36.000, pues ell va fer pues, que els residents de Nova York pogueren assistir als partits del Mundial en tíquets de $50. I si tingués que triar un dels elements que tenim així, la camiseta és teua, te l'emportes igual, te la puedes emportar a casa. Pues te diría que estaría entre la cámara, que me agrada un montón de la fotografía analógica, y construye tu propio muro de Tramway per Village. Molt bé, doncs Vicent, moltíssimes gràcies per venir, ha estat un plaer parlar amb tu i esperem compartir pront èxits del València, encara que de moment pinta regular. Gracias. Y yo siempre dije pues, que no vi que el Valencia done alegrías, pero que para de donar discos. Moltes gràcies, Vicent. Gracias.